senyor Lloberes, consta que no s'ha firmat encara el conveni amb Progat i a més els gats que tenim al carrer s'han d'esterilitzar, hi ha naixements cada setmana i en aquests moments el que no podem traslladar és una responsabilitat pública, una responsabilitat del nostre Ajuntament a una entitat i tampoc una empresa privada, com pugui ser una consulta veterinària del nostre municipi. Tinc entès que el mes de març s'havia de firmar el conveni i que a dia d'avui no s'ha fet. Sí, s'ha retrasat una mica perquè han sortit una sèrie de subvencions que Progat coneix i estem acabant de mirar quines es poden presentar per fer el conveni, a més de tenir el conveni, puguin tenir més diners a través d'aquestes subvencions. Aquestes subvencions Progat ja les... A mi em sembla que no estem tractant aquesta entitat com es mereix, perquè si vam aprovar un pressupost l'any passat, si tenen subvencions, aquestes subvencions entenc que les hauran de sol·licitar ells. Per tant, no entenc, tenint en compte que per més que vulguem donar diners i que tant vostè com jo sabem, perquè a més es va fer una moció aquí a l'Ajuntament, que hi havia una petició econòmica important i que la subvenció a través del conveni que anàvem a donar des d'aquest Ajuntament no era suficient, no entenc aquesta demora i m'agradaria que ho debatem i que m'expliqui aquesta demora perquè no ho entenc. Sí, bàsicament elles són coneixedores d'aquestes subvencions, a més dels diners del conveni estem intentant que creixin més diners, elles són coneixedores, estan conformes i no hi ha cap problema en aquest sentit. Per tant, en aquest sentit no hi ha cap problema. Elles estan conformes amb el procediment que estem fent en aquests moments, que estem retrasant el conveni per aconseguir més diners a través de la subvenció. Sí, endavant, senyor Trujillo. No estan conformes, jo he parlat avui i vaig parlar ahir. Home, és una situació important la que ens estem trobant i a més és una competència nostra. Crec que com a regidor hauria de tenir una implicació directa en això. Diu que no hi ha cap problema, el problema hi és, el problema porta sent-hi des de principis d'any, que no s'estan assumint per part de l'Ajuntament determinats pagaments. Ho sap vostè, que hi ha hagut reunions per parlar sobre aquest tema i per tant creiem que no ens podem esperar. Segueix sense justificar el per què un conveni no s'assigna tenint en compte que les subvencions van en paral·lel i que fins i tot si fossin subvencions a les quals s'hi pogués acollir l'Ajuntament, després es podria fer una modificació del conveni.